Allargar els lloguers i limitar-ne el preu és l'objectiu de la reforma del Codi Civil que està preparant el govern. El projecte de llei, que podria entrar en vigor a finals d'any, preveu que la durada mínima dels contractes, ara de 3 anys, se situï entre els 6 i els 10 anys, segons si es tracta de particulars o de societats. A més, els ajuntaments o la mateixa Generalitat podran regular-ne el preu. La consellera de Justícia entén que el decret que impulsa el govern espanyol per ampliar els llogaters no afectaria la norma catalana. Per nosaltres és molt important treballar contra els abusos, treballar contra l'augment desproporcionat dels lloguers i contra l'expulsió de les veïnes i els veïns. És una competència pròpia i, per tant, la regulació que faci l'Estat en relació a aquesta qüestió és dret supletori a Catalunya.